El barri del Besòs i el Maresme va prenent forma en aquest videojoc. L'estan fent tres joves que han participat en el projecte Why Violence. Volem mostrar quina és l'actitud o quin és el camí que ha de seguir un noi. Vol dir que segons les decisions que prengui anirà cap a un camí bo, que és el bon rotllo, les bones conductes, o segons les decisions que prengui seria totalment el contrari. Hem fet, per exemple, els hotels del Cero, la Torre Telefònica... I volem també destacar els edificis que han sigut també per nosaltres emblemàtics, o sigui, que ens han ajudat molt per poder fer el videojoc, com pot ser el Centre Cívic o diversos altres llocs que ens han ajudat bastant. El Why Violence el desenvolupa el col·lectiu Connectats amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. S'adreça a joves d'entre 14 i 21 anys i té l'objectiu de lluitar contra la violència des de les aules. Ho fa per mitjà de dues vies. Una són els tallers de creació artística o cultural que organitza. Com jo, com a jove d'un barri, puc fer alguna cosa per millorar la convivència entre mi i els meus veïns o els meus companys de classe. L'altra via és acompanyant propostes que fan els propis joves. Va ser el cas dels tres nois del Besòs que van presentar la idea de crear un videojoc inspirat en el seu barri. Pues contamos con ayuda moral y física, por así decirlo, de material. Si necesitamos algún material, damos alguna ayuda o consulta, ellos solamente nos ayudan sin ningún problema. Aquest mes s'ha posat en marxa la segona fase del projecte, que espera mobilitzar 300 joves de la franja Besòs de Barcelona.